Sant Pau de Segúries, al Ripollès, entre Sant Joan de les Abadesses, Ripoll, Olot i Camprodon. Aquí veurem una mina a cel obert on s'extreia material per fabricar carbut. Som al carrer Major, que travessa el nucli de nord a sud. Després del terratrèmol de l'any 1428 i de la pesta, el poble va quedar gairebé deshabitat. Per això, les cases són del segle XVII i XVIII o posteriors. Aquí veurem la relació que hi ha entre l'aigua i l'electricitat i el vincle que té l'electricitat amb la fabricació del carbut. Ara som a l'indret de la central del Mariner. Ens acompanya en Jaume Puixeu, d'Estabanell, que ens parlarà una miqueta d'aquesta instal·lació. Mira, aquí on estem ara, això és una instal·lació que es va fer en el seu temps a l'any 10 per recuperar l'aigua que hi havia d'unes concessions d'uns quants molins. L'any 12 es van fer les màquines i es va ficar en funcionament per portar amb una línia cap a, diguéssim, el que són a dues o tres fàbriques tèxtils de Centelles i cap allà baix, i a Tona i tot això. Molt bé, doncs et sembla que anem cap a dins? Anem-hi. Molt bé, fins ara. Aquí el que fem és que portem un canal de 3 quilòmetres que el recollim al terme de Camprodon, el portem fins a la zona d'aquí dalt, el que és per sota del Mariner, de la casa del Mariner, l'anem portant a un cert nivell, sanegem l'aigua, la deixem ja en condicions que tota l'aigua que ens passi per dins d'aquesta turbina ha d'estar neta de brots, impureses, de pedres, de tot el que sigui. Vol dir que a partir d'aquí la fem, la forcem i l'entrem aquí dins. Això és una turbina, com us he dit, una turbina Francis, una turbina forçada. D'aquí ens entra l'aigua i d'aquí ens surt cap al tub d'aspiració. Què passa això? Amb l'eix solidari que tenim muntat aquí, un cop li donem les voltes, tenim el volant d'inèrcia que pesa unes 2 tonelades i allà l'alternador. Un cop tenim en condicions de revolucions i de voltes, què fem? Excitem el que és el rotor i llavors ens crea el camp magnètic amb l'estàtor. I aquí, el que veieu d'aquí dalt d'aquest quadre, de cada un té la seva turbina, no? I el seu alternador. L'excitem, un cop tenim condicions d'acoplament de freqüències i de tensions, el que fem és acoplem a la xarxa. I el que veiem abans es feia per tots aquests quadres d'aquí dalt i ara ja va tot automàticament, amb uns ordenadors, ells mateix obren i tanquen, depenent del que hi ha. Aigua, totalment aigua que l'agafem, ni fem cap embassament ni fem res, la mateixa que ens entra la tornem a deixar sortir i torna a córrer, diguéssim, riu avall. I bé, el que diem, això són uns orígens d'una energia bastant neta, no? I de quilòmetre zero, perquè la que això ens va quan tenim aigua, què fem? La corrent que fem aquí ja la gastem al mateix poble. De les 3 turbines, aquestes dues són de la mateixa època. Sí, aquestes són de la mateixa època perquè aquestes tugues són les que van quedar vives quan a l'any 40 va venir un negat molt gros, va baixar el cingle, es van dur tot l'edifici i tot. I com heu vist les fotos a dalt, que heu pogut veure, l'únic que va quedar va ser tot el terra i aquestes dues turbines, que per això són de l'any 12, tot i que l'edifici ja no ho és. Doncs ja veieu, és una visita molt interessant, us la recomanem. Hem sortit del nucli i remuntat el riu per trobar-nos amb aquest antic pont medieval. Data del segle XII i és una obra de gran qualitat, tant pel que fa a l'estructura com als materials emprats. A la nostra dreta, el pont de la Rovira. Hem de vigilar si volem anar a l'altre costat perquè no hi ha voral. També vigilem a l'hora de travessar la carretera. Ben aviat veurem aquest aqüeducte. Capta les aigües del Ter, riu amunt. Després en seguirem el seu recorregut.
Aquesta bonica pedrera és el motiu pel que som aquí. Com en altres zones de l'entorn, aquestes roques es van formar durant l'Eocè, fa uns 50 milions d'anys. Es veuen dos tipus de franges o estrats. Les més clares corresponen a carbonat de calci i es van formar durant períodes tranquils. Els materials més foscos són margues, que contenen matèria orgànica, originàriament restes vegetals i animals, que es van acumular en períodes més moguts. Sí que està clar que és bituminosa, que té, el petroli que té. Tots els materials es fan servir en la fabricació del carbur de calci, però què és el carbur de calci? Doncs és un compost que quan reacciona amb aigua allibera un gas anomenat acetilè, que es pot fer servir per cremar i fer llum. El carbur de calci s'obté quan s'escalfa calç i carbó de coc en un forn d'arc voltaic per sobre de 2.200 graus. El mètode el va inventar Henri Moissan l'any 1892. I sí, Moissan és el valent que va separar per primera vegada el fluor. La calç es pot obtenir del carbonat de calci, un procés que ja sabien fer els romans. I les margues ja contenen carboni. Aquesta mina era ideal, tenia una mica de tot. Si seguim riu amunt passarem per una fageda. Podem visitar l'ermita del Remei, atravessar el riu i seguir el camí ral que va des de Camprodon fins a Ripoll i acabar visitant el llogarret de la Ral. Però nosaltres ens enfilarem per aquest camí per seguir el canal una estona. En aquest indret hi havia la fàbrica de carbur. La va construir la societat anònima Electra Brutau, l'any 1913. També hi havia uns edificis destinats a oficines i habitatges. De l'obra d'estil modernista en destacaven uns teulats ondulats. Era molt bonica. Malauradament, durant la Guerra Civil va servir de polvorí i l'exèrcit republicà, en la seva fugida cap a França, la va volar. Cal molta energia per fabricar carbur. Aquí hi arribava una línia elèctrica molt potent que venia de Vilallonga de Ter. Si seguim el camí per sobre dels prats, arribarem a l'antiga rectoria i església de Sant Pau. Abans de baixar cap al poble i aprofitant que aviat es farà fosc, us explicaré per què es feia servir el carbur. Ara del carbur se'n fan adobs, resines i altres productes, però durant molts anys la seva principal aplicació era l'obtenció de l'acetilè. L'acetilè s'obté quan es mulla el carbur amb aigua. L'acetilè crema amb una flama blanca, molt calenta i intensa. Per això encara avui en dia es fa servir per soldar i durant molts anys per il·luminar. Ara us ensenyaré com és el carbur per dins. Ara veurem la flama que fa. Poso aigua per veure la reacció, com desprèn acetilè. Ja es veu, El que tinc a les mans és una làmpada de carbur. Aquí s'hi posa el carbur. I aquí s'hi posa l'aigua. Tanco la làmpada i ara amb aquesta clau regulo el pas d'aigua que cau sobre el carbur. Quanti més aigua, més acetilè generarà. I ara, quan comenci a sortir,
Anant cap a la dreta podríem agafar el recorregut del camí ral, però nosaltres anirem al poble pel camí que tenim darrere meu. Esperem que us hagi agradat aquest itinerari i que el proveu de fer. Gràcies, amics!